Mira, Jan, uy, ¿qué es això? Un pol senglar. I què li ha passat a aquest pol senglar? Se li ve el colmillo, avi. Sí. Que huele fatal. S'ha mort? Sí. No sé, tu què... Tu com lo ves? Pues sembla una mica mort, sí que sembla, eh? Vengo, vengo. Adiós. Hem de passar pel túnel aquest de les canyes. Ui, és com la sembla. Per sota les canyes. Vinga, Jan. Un túnel de canyes. Yo después de haber visto ese jabalí muerto, ahora yo le tengo miedo a todo. Pues imagina't que te'l trobes viu. Vinga, seguim el torrent Tortuguer. Torrent de l'amor. El túnel. El primer túnel. N'hi han dos, eh? Us aviso. Ai, dos? Sí. Molt bé, Jan, molt bé. Amunt, amunt. Amunt, molt bé. Endavant. Molt bé. Molt bé, Jan, molt bé. Molt bé, força, força. Molt bé. Això és un escalador. Molt bé, Jan, molt bé. Això és un escalador com cal. Mira, mira. Molt bé, Jan. Jo hago lo mismo, pero en fin que se... Molt bé, Jan, vinga. Ara t'agafes del ferro de dalt, molt bé. Sí, ara poses el peu al pis de dalt de la roca. Va, corre, posa el peu a dalt. Aquí, molt bé. I ara ja surts. Vinga, ja està. Molt bé. Que fàcil. Molt bé. Molt bé. Ara la Mariona. Ara, Mariona, tu eres alta. Mariona, això està xupat. Vamos a dir. Ui, no sé si podré. Mira, veus, el Jan aquí no hi arribava. I mira, jo, sense... A veure... Ja. Ja, molt bé. Molt bé. Vinga, endavant. Vinga, Mariona, tu sempre per lo més difícil. Vinga, Jan, molt bé, amunt, amunt, molt bé, perfecte. A la Mariona l'única cosa que li fa por són els porcs senglars morts. Vinga, Mariona, tu darrere. Vinga. A ver, yo por donde puedo subir. Per on... Pues recta. Tu recta. Vinga, ja, més amunt. Aquí? És amunt, molt bé. Vinga, amunt, amunt. Aquí, amunt, amunt. Sí, fàcil, fàcil. Puja. Vinga, escalant. Vinga, l'esglaó de dalt, Jan, amunt. Sense mans, ets un xuletes. A veure, Mariona, tu sempre per lo més difícil. Sí, perquè soy una crack, avi, ja te l'he dit jo. Molt bé. Molt bé. Avi, mira, que hi ha un tubo. Sí. Què és això? Un pessebre. Ei, Jan, què és això? Un pessebre de tornillos. Molt bé. A veure, Mariona, aparta que es vegi bé. Pessebre cargoler. No necessito ajuda. No. Molt bé, així. Però aquí, i ara t'agafes de dalt. T'agafes de dalt. Ai.
Agafa el del ferro dalt, així, molt bé. Molt bé. Ara el peu al del ferro d'aquest d'aquí. Qual? El ferro en tens aquí. El peu aquí. Aquí, aquí. No? Molt bé, així, així. Molt bé. I l'últim està molt lejos. Ara pugem, va, puja amunt. Ja està. Ai, que boniques vistes. Molt bé, molt bé. Vinga, el pas desplomat. El pas clau. Mariona, si superes aquest pas, estem salvats ja. Molt bé. Molt bé, ara agafa't a dalt. Agafa't el ferro. Molt bé, ara el peu a l'altre. Ah, ja, ja. No, no, el ferro, aquí. Molt bé. Nyaca, molt bé. Perfecte, perfecte. Molt bé. Bueno, molt bé, nens, eh? Ho heu fet molt bé, eh? Heu pujat com si res. Montserrat. Molt bé, Jan, molt bé. Molt bé. Amunt, amunt. Molt bé. A veure, Mariona. Ui, Mariona. No ho fas gaire bé, eh? Ho vaig dir les fibres? Jan, vinga. Ui. Que això és escalada, no és natació. Ajuda. Que això és escalada. No més fàcil, eh? Que no és natació, que això és escalada. No més fàcil i... Anda, Jan. Tu per lo difícil. No, jo busco lo fàcil. Què t'ha semblat això, el torrent? Fàcil o difícil? Fàcil. Molt bé, i tu, Mariona, què? Quin pas t'ha semblat més difícil? Cap. Cap? Avi, a tu què t'ha semblat? Bé, estava bé, era entretingut. En realitat, de passos equipats n'hi havia poqueta cosa, però hi havia molts passos, havies de fer petites grimpades i ens ha servit d'entrenament. Ara ja hem acabat, ara agafem el camí per tornar cap al cotxe i anem cap a casa perquè avui tenim una calçotada i abans hem d'arribar abans de que es refredin els calçots.